Aquest programa nou que vam fer nosaltres, part d'aquesta primera promoció de 16 alumnes a la Universitat de Harvard, que es fonamenta en dos grans principis, que són, d'una banda, el design thinking i, de l'altra, la ciència de la complexitat. A través de la ciència de la complexitat el que podem fer és, utilitzant eines científiques, modelar i explicar amb relacions de causa-efecte com operen els sistemes complexes en els quals nosaltres vivim, treballem i funcionem. De l'altra banda, a través del design thinking podem desenvolupar intuïcions no trivials, intuïcions atrevides, que siguin de suport per crear una hipòtesi i per desenvolupar metodologies rigoroses, per fer intervencions de qualitat que canviïn aquests sistemes, per fer-los més humans i per donar una oportunitat de crear solucions en situacions d'atzucac on molts d'aquests reptes no s'està donant la resposta adequada. Moltes vegades, com a persones o com a societat, a la gent li fa vergonya reconèixer això, però realment les idees bones escassegen molt i hi ha un problema en aquest sentit. A més,